Escoltes, un programa de la xarxa d'emissores municipals valencianes. Així comença La Represa, un programa de debat, de diàleg, de reflexió i d'introspecció. En definitiva, un programa de trellat. Bon dia de vespre, amigues, amics, i benvinguts a la tercera temporada de La Represa, un programa de trellat. Encetem temporada amb un programa extraordinari on vam poder parlar amb Carles Vinyes. Vam poder xerrar amb el nostre convidat gràcies a un acte organitzat per la institució Alfons el Magnànim, al Movim, a qui agraïm la seva amabilitat. Així doncs, endavant amb el nostre convidat. Bon dia, sóc Carles Vinyes, nascut a la Vila de Gràcia el 1972, sóc doctor en Història Contemporània i professor associat de la Universitat de Barcelona. Molt bé, Carles, moltíssimes gràcies per haver respost a la crida del nostre programa. I vaig a... eres doctor en Història, com molt bé has dit, i diguem que també estàs especialitzat en una cosa, jo crec que podem dir, prou curiosa, que és el tema de les tribus urbanes i de la cultura del carrer. Bé, malauradament curiosa, quan hauria de ser una matèria d'estudi com qualsevol altra, no? Malauradament, doncs, al nostre país l'acadèmia o les ciències socials no estan basades a abordar determinats temes com són aquest, per exemple. Més que tribus urbanes, jo faria el mateix d'estils juvenils o estils. I vaja, suposa que també, no, este interès, podríem dir, pràcticament no exclusivament teu, però sí que molt cridaner en el cas de l'Acadèmia de l'Estat Espanyol, que sigues tu una de les persones que més interessada està en aquest tema, també vindrà, no, potser per la teva joventut i per en definitiva haver sigut un poc protagonista de... Més que per la meva experiència pròpia, per l'interès que tenia en conèixer o saber, el que m'interessa realment és perquè la joventut construeix una identitat paral·lela a la socialment més difosa o establerta generalitzada, no? M'interessava sobretot aquest aspecte, no? El saber perquè, quin és el motiu, per què la gent decideix vestir, comportar-se d'una manera determinada, per què no segueix els estàndards, per què molta gent intenta crear una identitat transgressora a nivell social. Això és una mica els neguits que em van portar, doncs, a abordar aquest tipus d'objecte d'estudi. I diguem que el neguit juvenil, que un poc tot el món té, tu el vas poder saciar, no?, creant un grup de música, que va ser Opció K95. Bé, el nom està clar, no? Suposo que és un xou de paraules en l'AK-47 i l'any 95, és quan comenceu, no? Sí, una mica l'opció que teníem en l'any 95 era, metafòricament, evidentment, doncs agafar l'AK-47, en aquest cas 95 convidats per l'any de fundació, que una mica la nostra arma era la música i les lletres i la combativitat de la nostra, doncs, expressió musical. I diguem que este grup comença, no? El primer concert és el 10 de maig del 96 a l'Hospitalet. Sí, cert. Aquell mateix dia vam fer un doblet. El primer dia vam estrenar doble a l'Hospitalet i al KGB Barcelona. I tinc entès, no?, que aquell concert, vull dir, que començareu per tot l'alt, no?, que diguem el que seria l'escena de la música, en aquest cas l'OI, no?, seria més OI que altra cosa, que vau tindre una molt bona rebuda. Bé, com tot primer concert, hi havia més il·lusió que era bé que taules i que experiència musical, evidentment, però sí que hi havia moltes ganes, sobretot ganes de 4 o 5 nois joves que no sabien tocar ni música ni s'han format a carrera musical, ganes d'expressar-se. Bàsicament era això, no? Nosaltres sempre hem estat un grup d'amics. I a partir d'aquí, si la nostra música agradava més o menys a algú, doncs encantats, no? Però volíem fer el que nosaltres desitjàvem expressar i manifestar. Bàsicament allò que volíeu expressar era, d'una banda, la independència dels països catalans, d'altra banda, el tema del marxisme-leninisme, no? El primer disc, Cap oportunitat, 1997, crec que la primera cançó del disc és ja El meu ca, no?, que podríem dir que ja és tota una declaració d'intencions. Sí, una mica el manifest fundacional, no? Nosaltres no entendríem la música sense un rerefons social o polític, evidentment. Per nosaltres la música és un vehicle, i així com hi ha grups que, doncs, canten, doncs, amors, estimats, qualsevol cosa més podríem dir banal, nosaltres no entendríem, doncs, fer un grup i expressar-nos sense fer unes lletres, doncs, en aquest cas, combatives o reivindicatives. L'any 2000 apareix Mai morirem, no?, que jo crec que té algunes de les cançons que més marquen la vostra trajectòria. D'una banda, la que probablement sigui la vostra cançó més coneguda, que és Oi per Catalunya. Sí, és una mica el salt qualitatiu, no a nivell de qualitatiu musical, sinó a nivell, doncs, d'assumir un major nombre de seguidors, podríem dir.
i realment doncs, del que estem més satisfets a nivell musical. És una evolució, evidentment, perquè ja portem molts anys tocant i a poc amb la pràctica doncs, vas una mica doncs, guanyant en molts sentits d'aquestes carències inicials que tenies. No? Per tant, és una mica l'àlbum del que estem més satisfets en aquest moment. I pel que fa a la cançó, sí que podem dir, no, que potser és la vostra més coneguda, perquè de fet crec que ho l'ha remesclat, no? Fins i tot en música així un poc com d'orquestra. Sí, molt, fem la broma que era el nostre hit, no? És només la cançó amb la que acabàvem els concerts, quan encara tocàvem, per tant una mica la cançó sí, de més recorregut o més coneguda o la que agradava més a tothom. Aquell mateix CD, crec que és la pista següent, apareix Catalunya Unida, que si no m'equivoco és una cover, no?, d'un grup italià d'Herodes. Herodes, sí. I vull dir, és una cançó que pot ser, l'original és un poc, no sé si dir-hi, molt transversal, no?, però en canvi vosaltres li doneu una visió molt més socialista, més comunista. Bueno, Herodes és un grup que políticament està molt marcat, eh? I té, jo crec que un accent encara molt més enllà que nosaltres fins i tot. No crec que sigui un grup d'un perfil baix, al contrari, a nivell polític. Nosaltres l'únic que vam fer va ser adaptar-ho a la nostra realitat i l'entorn més proper. Molt bé, i diguem, després continuava obviamente la trajectòria del grup, Terra Crema de 2004, hi hauria un parèntesi pel que fa a discos fins a l'any 2010, l'evolució del grup, perquè lògicament l'Eloi que diguem, feu a finals dels 90 no té res a veure amb el que presenteu a 2010 o amb Reneix. No, aquesta evolució, el canvi d'alguns dels membres integrants del grup també doncs, es veu, doncs, es tradueix a nivell musical, amb una acceleració, podríem dir, amb una influència potser més del hardcore, una música, un ritme molt més ràpid que porta doncs, aquesta evolució que nosaltres entenem com natural perquè és una mica el que ens va anar sortint en cada moment, no? D'un oi més clàssic, més inicial, fins a aquesta evolució d'un oi més accelerat. I diguem, podem dir que és simplement cosa de l'edat a lo millor i de l'evolució dels propis membres o que n'hi ha a lo millor també... Bueno, és obrir-te orelles, anar sentint i tenir més influències i no tancar-te amb estereotips ni prejudicis molt marcats i fer una mica el que sempre hem fet això, el que ens agradava en cada moment. No estàvem dient la gent nostra vol això, no. Nosaltres fèiem el que ens agradava i com deia abans, si al públic o als espectadors li agrada, doncs molt millor, no? Però mai ens hem encotillat o hem pensat en fer un producte destinat al que li agrada a la gent. També diguem, no, d'aquest producte que diguem és en definitiva allò que volíeu fer, crec que ho destacant, no, per ser el primer grup, no sé si és que canta primera vegada oi en català o que ho fa diguem, a un disc internament en català. Sí, el primer grup en enregistrar un disc i publicar un disc internament en català va ser el primer. I si voleu així la trajectòria musical podem deixar-la així, així com a última pregunta, en Reneix, que és el cap i el fil del vostre darrer treball, ja fa prou anys, no? Ja fa 7 anys d'aparició, apareix Terra de Sang, no?, que també s'ha convertit en certa manera en un hit paregut al que podria ser Oi per Catalunya un poquet abans. Sí, exacte, són una mica les dues cançons, hit, estrella, els grans èxits, els grans èxits que tenen, no sé, Terra Cremada, com bé dius, i Oi per Catalunya. I per què podríem a lo millor pensar que corre això? Vull dir, quina... La veritat és que no t'ho sabria dir. Sí que és cert que quan tu fas un tema i el concepts, doncs creus que n'hi ha alguns que tenen major acceptació perquè els veus doncs, més reixits, l'estructura, els cors, tot molt més compactat i cohesionat, i altres que potser fins i tot els enregistres després no els toques en directe, no? Això amb aquests dos temes evidentment no va passar i la rebuda va ser molt bona, per tant, doncs, poc a poc, com diem, l'èxit d'un tema es veu quan són els que acaben el repertori, no? Quan van, doncs, del primer tema van cap enrere i aquests sempre són els que tancaven els concerts. I també és curiós, no pot ser que són els temes més patriòtics els que tenen més èxit, això? Bé, però és que tots els temes, una mica parlem d'això, temàtica social, nacional, una mica, la majoria, llavors aquests sí que potser són els que fan més accent el tema doncs, nacional, però tampoc crec que tots parlen una mica del mateix. Molt bé. I si voleu ara parlem un poc també, no, de la teva trajectòria acadèmica, perquè en definitiva, fins i tot podríem dir, no, que és curiós, no, que a lo millor un skinhead acabi sent doctor en història. Això és una cosa extraordinària o realment no hauria de ser-ho? Jo crec que hauríem d'assumir-ho tots com una cosa normal. O sigui, el fet de portar-ho l'excepcionalitat, doncs crec que més enllà de ser una cosa natural l'estem nosaltres mateixos posant l'accent en alguna cosa que no és normal, no? Per tant crec que no, o sigui, qualsevol persona pot fer un doctorat si té les ganes, la vocació, el temps i ara els diners, no? Potser amb el preu que estan les matrícules, no? Però no crec que sigui cap excepcionalitat, ni em considero un exemple estrany ni un raravis, al contrari. Parlem un poc potser de la teva tasca investigadora, de fet ja abans de la teva tesi doctoral ja havies publicat aquell de Ultra Catalunya, no?
No, Ultra Catalunya és el meu director de tesi, Xavier Casals. Ah. Jo vaig publicar abans uns quants, Música d'Esquinxes a Catalunya, el sol a la política, Esquinxes a Catalunya, tots aquests. Vull dir, no és curiós que està, vull dir, era, podríem dir, tasca pràcticament quasi inèdita, no? El treballar tots aquests temes. Sí, clar, tu fas història contemporània i, no, mires una mica el ventet de publicacions i les recerques que fan els teus companys i veus molta gent, no, en guerra civil, uns quants menys de transició democràtica, i clar, dius, bueno, aquí si et vols fer una mica un nom en els cercles acadèmics i tal, has de tocar temes inèdits, no? I vaig optar per aquest, bàsicament per interès personal i també perquè un tema pràcticament inexplorat en el camp de ciències acadèmiques. Podríem dir que t'has acabat convertint pràcticament en el gran expert, no? de cultura de carrer de l'Estat, més o menys. Sí, una mica per desgràcia, perquè m'agradaria estar més acompanyat i poder repartir i distribuir la feina quan hi ha algun succés que malauradament té una repercussió mediàtica i tothom et truca per donar la teva opinió, doncs estaria bé que fóssim uns quants i no sempre focalitzar en una mateixa persona. I així, per fer 5 cèntims als nostres oients, quina és la trajectòria pot ser de totes aquestes tribus del carrer o aquestes... Encara que, òbviament, sé que és una pregunta molt, molt ampla. Donaria per una tesi, també. L'evolució a l'Estat apareix en els anys 80. Els primers, una mica, com sempre, anem tard. La dictadura provoca, doncs, un retard en l'arribada d'aquestes primeres concrecions i entitats juvenils. Tenim punks, rockers i mods, els que seguiran després els skinheads. En paral·lel, abans, també als 80, tenim l'auge de la moda del heavy. I són cicles, no? Cicles, períodes, modes, fins i tot. O sigui, aquests estils transgressors que volen ser de joves rebels, que volen estar al marge de la societat establerta del sistema, paradoxalment molts acaben sent, doncs, cooptats pel mateix sistema, no? Com una moda, no? Llavors, quan es converteix en una moda, que és segurament quan s'extén a la majoria de jovent, doncs, passa l'etapa i arriba, doncs, una altra onada amb un altre nou estil juvenil. Uh-huh. Més o menys ara quins calcules tu que serien la tribu juvenil que està a lo millor més en boga o que està ascendint menys i quina està a lo millor en decadència? Bueno, és que ara, al contrari del que passava als anys 80 i 90, crec que l'erupció i fagocitació és molt més accelerada, no? Abans teníem això, estils juvenils que tenien una durada, doncs, una dècada, uns quants anys. Ara, de partir de les bandes llatines ja van passar, no sé, successivament diversos, no, millennials, una cosa, no, molt accelerada, no? I no saps molt bé, a vegades fins i tot no dona temps de fer una recerca que han desaparegut i ja tens una altra, no? I això que explica també el moment de social, perquè això no deixa de ser una metàfora, la joventut, de la societat en què viu la ciutadania, i també una mica el mecanisme aquest del sistema per arribar, doncs, com deia abans, a coaptar o a incorporar tot aquest pòsit inicialment rebel o transgressor al propi sistema. Podríem dir que pel que fa a cultura de carrer, València i Barcelona són diferents, o que el País Valencià i Catalunya són diferents? O... Són diferents perquè ho veixen en context sociopolític i històric diferents, però tenen evidentment similituds i llaços bastant importants i evidents. Per exemple, en el tema de recerca que jo he fet, que eren els skinheads i els caurapats, doncs hi ha vasos comunicants evidents, hi ha un veïnatge que també explica, doncs, intents d'emular referents, com per exemple a nivell de xarpaïsos catalans, no? Que un dels subgestors és a València, l'altre és a Barcelona, per tant aquests vasos comunicants, com et dic, existeixen. També en l'àmbit de l'extrema dreta, són molt evidents, de fet el triangle negre que es diu és Barcelona-Madrid-València, per tant aquestes connotacions. Però malgrat aquestes similituds, València opta per un sistema d'esquadrisme de carrer, no? De grups organitzats que fan actes violents al carrer, i en canvi Barcelona opta per ser una mica l'epicentre, la impremta, no? O el motor cultural o pensador d'aquesta nova dreta espanyola. Mm-hmm. No, no, molt curiós això. I els papers. Molt bé, si ara podríem parlar també, no, del paper de la cultura del futbol, no? Del que seria el moviment... Dir-li ultra crec que no estàs molt d'acord, no? Perquè n'hi ha precisament grups que se desmarquen de l'etiqueta. Sí, exacte. Com bé dius, hi ha grups que diuen anti-ultres, per tant, jo trobo que és una mica una errada, doncs, accendre l'etiqueta a tots, no? Jo el que faig servir normalment és grup radical organitzat de futbol, de seguidors. I pel que fa als grups radicals de futbol, crec que també les evidències entre València i Catalunya són més que evidents.
són prou evidents, també hi ha enllaços comunicants, hi ha una relació d'amor-odi, no? Constant i variable, perquè doncs, l'odi dels anys 80 no és el mateix que es professen avui en dia els seguidors radicals de Barça i València. Per exemple, perquè el València ha trobat un altre enemic molt més potent que és el Madrid des de fa uns anys, no? Per tant, això també va canviant, tot i que perduri, i també molt vinculat al procés paral·lel al nacionalisme, a l'evolució del nacionalisme tant aquí com allà, no? També són dos punts que marquen l'evolució d'aquesta relació entre seguidors radicals. Podríem explicar un poquet més amplament això dels... Doncs a veure, per exemple, durant els anys d'instauració del govern popular al País Valencià, és cert que aquests grups van operar doncs, amb certa comoditat, podríem dir, d'acord, fent doncs, actes beligerants al carrer, fins i tot atacant seus de partits, matant fins i tot a Guillem Agulló, per tant operant d'una forma que no tenia una traducció similar o no aquest grau a Catalunya, on la seva actuació, tot i ser també virulenta, va minvar a partir dels anys 90, que és justament quan aquí està el gran auge, no? Perquè ja comença abans, a partir del 85. No? Per tant, hi ha similituds i en relació al procés, per exemple, independentista que viu Catalunya, a major incidència o major extensió d'aquest nacionalisme, que primer era més marginal o extraparlamentari, no institucional, a l'actual, que és molt més majoritari, l'actuació d'aquests grups ha minvat. I aquí al País Valencià, quan hi ha hagut un canvi de govern, que ha marxat doncs, els populars i ha arribat doncs, el nou govern, també jo almenys ja tinc la percepció que la violència doncs, ha minvat d'aquests grups. No? Per tant, no sé si estan amatents, hi ha un recanvi generacional que també ha afectat aquests grups que no s'han sabut, doncs, no hi ha un canvi realment i hagi renovat forces, estan en un impàs, cal veure-ho, no? Però crec que ha tingut incidència. I anant ja un poc a temes menys concrets i potser més genèrics, no? Podríem parlar també de l'evolució, no? Perquè moltes vegades crec que has parlat com el tema dels grups radicals de futbol està en decadència. Sí, jo crec que això és claríssim a partir de final dels 90, quan aquí hi ha la primera etapa d'eclosió als anys 80, recer del Mundial del 82, un confusionisme molt general, amb veus grups, doncs, que barregen iconografia en dos extrems ideològics, perquè és el que deia, no hi ha la informació, no hi ha els recursos que generar per, doncs, per saber realment, i veus una confusió molt important, fins i tot també de les forces de seguretat que no saben què està passant, veuen joves allà exhibint banderes i tal, que això, no estan acostumats. Llavors hi ha el boom de l'auge i l'extensió a tots els clubs i categories dels anys 90, on aquest fenomen doncs, va realment a l'alça, es converteix una mica en una moda, fins que eren els primers casos greus de violència i això doncs, provoca una major pressió social i policial que els fa minvar. Això unit al no haver un recanvi generacional d'aquests primers promotors d'aquests grups provoca doncs, que això hagi anat una mica en declivi i quedat una mica esmorteït. Esta pregunta és un poc rareta, però recordo un article teu, apareix a la web de Panenka, encara no recordo si també ha aparegut en paper, sobre el tema dels grups hooligans a la Unió Soviètica, que jo crec que és un cas, podríem dir, pràcticament únic. Bueno, sí, és un cas singular, no? Com et deia abans, l'interessant d'aquestes recerques és que et dones compte que no podem extrapolar ni crear grans generalitzacions perquè cada plasmació o concreció respon al context on aquest creix i evoluciona. No és el mateix els grups radicals a València que a Moscou, evidentment. No? A Moscou veig una dinàmica diferent i els primers grups de seguidors organitzats apareixen sobretot a l'Spartak de Moscou, que és un club molt singular perquè és el club una mica és el club del poble, és el club en teoria outsider, el que no està dominat pel poder soviètic, quan en realitat els seus gestors són els que controlen, per exemple, doncs, l'entramat d'atorgar vivendes als jugadors o aficionats, o sigui, sí que té connexions, però saben desmarcar-se del poder, no? I per tant, això explica que és el club amb major seguiment de tota la Unió Soviètica, l'Spartak de Moscou, no? Perquè, clar, comparat amb el CSKA, que és l'equip de l'exèrcit, i el Dinamo, que és l'equip de les forces policials, doncs ells doncs, estan al marge, en teoria. I és allà on comença doncs, a gestar-se aquests primers grups dels fanàtics, es deien, no? Els fanàtics són aquests primers fanàtics, que vesteixen jerseis amb els colors del club i es comença a organitzar per seguir de forma més animada, comencen els enfrontaments, els desplaçaments i aquí comença una mica tota la història d'aquests clubs de seguidors a l'extinta Unió Soviètica, no? Que canviarà i després de la caiguda del mur i del col·lapse soviètic el 91 esdevindrà una mica la punta de llança de la nou ultranacionalisme rus, que una mica és el que estem vivint ara a recer
de les victòries de Vladimir Putin al govern del país. Lògicament està este model potser un poc diferent del de la Unió Soviètica, però també en altres models de futbol. Podríem parlar del cas d'en Sant Pauli, no? Que és el millor del llibre que esteu presentant ara mateix i que vaig a representar un contramodel, podríem dir que tot el futbol europeu. Sí, podríem dir que és el contrapoder, no? És els pirates de l'Elba són una mica la illa que està allà perduda, l'Elba, Hamburg, que una mica contrarresta doncs, tot aquest altre munió de clubs, sobretot a Alemanya mateix, que als anys 90 justament, quan es posa una mica aquest clic a partir del 86-87 del Sant Pauli cap a un club de culte amb uns determinats valors, això coincideix amb l'auge del neonazisme, no? Aquest ressorgiment que culminarà doncs, la reunificació del país i l'extensió de grans forces neonazis a l'antiga Alemanya de l'Est, no? I Sant Pauli llavors serà l'enemic comú de tota la resta d'aficions d'Alemanya, no? Aquest fet, lluny de fer-los defallir, els fa cohesionar, no? I converteix doncs, uns valors determinats, els assumeix com una bandera del club. L'antifeixisme, antiracisme, antimofòbia i contrari a qualsevol discriminació seran una mica els valors que cohesionen l'afició del Sant Pauli. L'empoderaran fins al punt de poder incidir en la directiva i que la directiva els assumeixi. Per tant, convertiran el club, no només l'afició, en un estàndard a nivell internacional d'aquesta esquerra alternativa. I podríem potser explicar un poc o fer cinc cèntims, no?, de com es produeix aquest procés de passar de diguem, grups d'aficionats o... Sí, com et deia, això es produeix als anys 80, quan un petit grup de gent que estava vinculada al moviment d'ocupació a Hafenstrasse, que és un dels carrers de Sant Pauli, del barri portuari d'Hamburg, comença, molts eren aficionats a futbol, a l'equip de moda, l'equip d'èxit era l'Hamburg, el gran equip de la ciutat, que havia guanyat Copa Europa, la Recopa, que tenia Kevin Keegan, els grans jugadors, etc. Però llavors apareix aquests primers grups neonazis a Wolfsburg Stadion i llavors aquesta gent es sent incòmoda perquè no vol compartir espai doncs, amb aquesta gent, amb aquests racistes, amb cantics neonazis i tal, i abandona el camp de l'Hamburg i un dia decideixen de forma espontània doncs, anem a veure l'equip del barri, no?, que era el Sant Pauli. I arriben a un camp, que és Millentorn, que llavors no es deia així, i que hi havia doncs, 1.500-2.000 persones, no?, gent relativament gran, un club doncs, que estava militant en les categories inferiors de futbol alemany, i el club de barri. Doncs a poc comencen a anar i el boca a orella, l'ambient és molt millor, poden departir cerveses amb els amics, no? I a poc això va doncs, portant més gent d'aquesta comunitat o vinculada als moviments socials i alternatius i a l'autonomia cap al camp del Sant Pauli, fins que això doncs, una mica crea una amalgama i començarà a intercanviar experiències amb els fans habituals, sobretot els desplaçaments que fan conjuntament en tren, i traslladaran aquests valors que ells porten inherents, que són, com deia abans, l'antifeixisme, antiracisme, etc., els assumirà la resta d'afició. I això provocarà doncs, que tota la, o gran part de l'afició, llevat d'un petit grup de neonazi que també existia, que serà expulsat, doncs, comparteixi aquests valors que seran dels que després la directiva assumirà com a propis. Un dels èxits del Sant Pauli, podríem dir, no?, que fins i tot ha arribat a jugar a Bundesliga, encara que de manera molt, molt fulgurant, i més o menys s'ha pogut consolidar també en segona divisió, després també, lògicament, estaria en categories inferiors, encara que hagi variat molt de categoria, no?, podríem dir que fins i tot també ha sigut un model d'èxit esportiu. Bé, com deies, la Bundesliga es crea el 62, si no vaig errat, i fins a dia d'avui han estat 7 temporades de primera divisió. El més important per això per ells no és ni guanyar un títol, que no han guanyat mai cap, ni pujar primera, ni és participar, sobretot ser fidels als seus valors, no? Seguir arrelats al barri, és molt important aquest sentiment de comunitat que hi ha al Sant Pauli, no? Es comunica la família esportiva del barri, no? El Sant Pauli. Els nens del barri van a jugar, els jugadors paren pel barri, l'entrenador també, el club si es suma qualsevol iniciativa popular o social que engeguen els veïns, i tot això fa que, una mica ho deia, el club sigui el club del barri, no? Això paradoxalment en un moment d'un context de globalització, l'èxit del Sant Pauli a nivell internacional, que té 20 milions de seguidors al món, més de 500 espanyols, es produeix en un context de globalització i sent un club local. Si la gran projecció internacional arriba quan arriba mantenint-se com fidel a uns valors d'arrelar a una comunitat de barri, i per mi aquest és el gran èxit. No persegueixen guanyar un títol, ni fitxar els millors jugadors, ni aconseguir els millors ingressos. No, el seu èxit és un altre. El concepte del futbol per ells no és ens vendrem la pell a qualsevol preu per intentar guanyar, sinó al contrari, participarem, si guanyem bé, si no també, però sempre fidels als nostres valors.
Així també podríem, també un poc a tall de conclusió, aquests valors del Sant Pauli que més o menys hem esmentat pel camí tenen una traducció molt concreta. Per exemple, s'han arribat a, fins i tot a bandejar sponsors o empreses que posaven publicitat a dins del camp per ser masclistes, per exemple, o podríem comentar totes les iniciatives que s'han fet des de l'afició i des del cap de la fila directiva perquè estan ben unides. Sí, una mica enllaç amb el que et deia abans, no? Dos vessants, l'empoderament de l'afició provoca que qualsevol iniciativa o demanda sigui assumida per la directiva. Així, quan al seu moment les juntes anteriors van signar un contracte amb patrocinadors vinculats a una empresa del barri que era el Sushis Bar Show, que posava els llotges VIP una barra pole dancing amb noies semidespullades que ballaven, doncs la gent es va mobilitzar per intentar evitar-ho i es va acabar fent fora aquest sponsor. El mateix va passar amb la revista Maxim, no? Una revista doncs vinculada doncs a això, a un públic adult, amb portades amb noies amb seminues, doncs també es va mobilitzar gent perquè era una sexista i per tant doncs no volien allò pel Sant Pauli. El mateix passa, està començant a gestar-se ara amb Under Armour, que és una mica la marca que vesteix el Sant Pauli, una marca nord-americana que al seu moment va donar suport a Donald Trump a les eleccions i que s'ha descobert que dona diners als veterans de l'exèrcit nord-americà, no? Llavors està començant a crear una a banda del mal gust en el disseny, que també ajuda a que la gent es mobilitzi més, s'està creant, com deia, un grup de Sant Pauli que era Under Armour contra Under Armour perquè no volen que sigui la marca que vesteix el club. Anteriorment crec que també havien hagut altres multinacionals que havien vestit a l'equip, no? Que... Sí, bueno, jo recordo hi havia Hummel, Do You Football, sí. I ara, per exemple, les empreses amb la que té un acord de patrocini és Levis i una altra és Mini Cooper, l'empresa dels cotxes. Evidentment és un club professional i evidentment és un club imperfecte perquè té contradiccions, però dins de tot aquest voràgine actual de comercialització, per nosaltres creiem que és el club menys imperfecte perquè té potser menys contradiccions. Creus que el model es pot adaptar a la Lliga Espanyola o a alguna ciutat gran o...? Més que adaptar, jo crec que és un model que es pot prendre com un referent. Com et deia abans, cada ciutat, cada club ho veig en un context social, històric, polític concret. Per tant, no podem establir paral·lelismes ni intentar fer còpies, però sí que podem prendre bons elements que puguin ser de referència per intentar fer doncs, coses similars, això sí. És a dir, no crec que cap club d'aquí pugui seguir la trajectòria d'evolució del Sant Pauli, però sí que hi ha clubs que poden fer gestos simbòlics com els que han fet ells. Uh-huh. O sigui que no veurem ni el Barcelona, ni el València, ni el Llevant fer alguna cosa com la del Sant Pauli de fins i tot dir no a un sponsor abans que a la pròpia afició. Home, tant de bo, jo ho signaria ara, però crec que no. Si més no, Barça i Madrid ho dubto, o València, Llevant potser, mira, no ho sé, però clar, l'evolució del futbol actual va cap a una direcció i aquesta gent va justament cap a l'altra, no? Per tant, el punt de trobada no està al mig. Molt bé, doncs jo crec que així ja ho podem deixar. Moltíssimes gràcies per la teva amabilitat i de res, a vosaltres, un plaer. I fins ací les reflexions i la biografia del nostre convidat d'avui, Carles Vinyes, i no obstant, això no vol dir que vaig acabar el nostre programa, ja que aquell mateix dia que vam tindre el plaer d'entrevistar-lo també es va produir al Movim, a la ciutat de València, un acte on va poder parlar sobre futbol i el cas concret d'un equip de futbol anomenat el Sant Pauli, que és d'Alemanya. I gràcies a l'amabilitat també de l'institució Alfons el Magnani, doncs tenim algunes de les declaracions que es van poder fer durant la conferència que anem a reproduir per als nostres oients. Està a punt de fer-se la tercera, per tant, un èxit que ens ha sorprès a tots i que s'explica una mica perquè el Sant Pauli, paradoxalment, en el context actual del futbol modern, d'aquest futbol comercial altament mercantilitzat que segurament aquí a València ho sona força, en aquest context del futbol modern, sense aquest èxit del futbol modern no s'explica l'èxit del Sant Pauli. És a dir, sembla una paradoxa, però és així. Sense l'èxit dels grans clubs, d'aquesta inversió econòmica, d'aquests fitxats milionaris, no s'entén que molta gent, decebuda per això, busqui altres referents. I on els ha trobat? Per exemple, el Sant Pauli. Per tant, són dues maneres d'entendre el futbol que van, en aquest cas, unides.
quan es produeix aquest canvi, no? El que dèiem abans, aquest club burgès conservador de dretes, quan passa a ser un club vinculat a l'esquerra? Això es passa als anys 80, per tant una cosa relativament nova. Fins llavors el Sant Pauli era un club esportiu sense cap tipus de rerefons social ni polític. Que ningú busqui la implicació resistent del Sant Pauli durant el Tercer Reich perquè no la trobarà. Tenia directius, membres del partit nazi, com tots els clubs, i no va fer cap tipus d'oposició important al nazisme, al contrari. Quan arribarà això? Als anys 80, quan es produeix aquesta transformació de club esportiu normal, podríem dir entre cometes, a club de culte, com l'anomenen allà, que una mica és el que ara us explicarà el Nacho. Sí, bueno, com deia el Carles, no? Segurament un dels punts més curiosos d'aquest club és que no neix amb un rerefons polític, amb un rerefons social molt clar, no? Com sí que podien, no? com sí que passa amb altres clubs, no? Des de Livorno, des del Celtic de Glasgow, que ja neixen amb un rerefons molt clar. En aquest cas no, un club absolutament burgès que al final acaba patint una evolució fins a arribar al que suposa, no? El que significa a dia d'avui com a referent de tota l'esquerra alternativa, diríem que gairebé a nivell mundial. D'altra banda, com explicàvem abans, això no és un llibre de futbol, no volíem fer un llibre de futbol, no trobareu aquí grans gestes esportives, no trobareu aquí anàlisis tàctics sobre com juga el Sant Pauli, com jugava el 70, com juga ara, els grans golejadors que han tingut, perquè tampoc ha tingut gaire, segurament un dels grans golejadors ha estat Denis Naki. I precisament això és el que ens permet explicar quina ha estat l'evolució, no? Per focalitzar-ho, jo crec que hem de tenir en compte dues vessants molt clares, no? Una vessant territorial i una vessant històrica, per poder entendre com va sorgir, no? Tot aquest canvi de fisonomia que en un principi arriba a la grada i acaba finalment imbuint el propi club, no? amb un posicionament del club molt clar, que és un dels punts diferencials respecte a la gran majoria de clubs, no? Una cosa és el posicionament que puguin tenir determinades grades molt actives, grades antifeixistes, grades rebels, i l'altra és l'assumpció de tots aquests paràmetres socials i polítics de les grades per part del club. Doncs tot això succeeix als 80. Per entendre-ho és essencial radicar el club, no? I al final el club és un club de barri, el barri de Sant Pauli, i segurament sense aquest barri i sense l'època, els anys 80, on es produeix, no existiria avui en dia el club tal com és, no? Llavors, si ho focalitzem territorialment, el que ens trobem és un barri portuari. De fet, el port d'Hamburg és el segon port en importància a tota Europa, després de Rotterdam, no? Respecte al trànsit de mercaderies, i és un barri que, si bé a inicis de segle era un barri eminentment burgès, l'arribada de les classes treballadores per prestar serveis a les drassanes fa, no? I comença a canviar tota la fisonomia d'aquest barri. De fet, com deia el Xavi abans, i feia referència a aquell carrer de Hafenstrasse, en aquell carrer de Hafenstrasse hi havia molts palauets que eren ocupats per la burgesia, i que amb tota aquesta arribada de treballadors i de treballadores abandonen aquests palauets i marxen a altres barris d'Hamburg, no? No només era el barri, no? Un barri de classe obrera, un barri treballador, sinó que a més és el barri portuari, amb la significació que això té, no? Respecte segurament a un pòsit de rebel·lia, a un pòsit de pirates. De fet, avui en dia se'l coneix el club com els Pirates de l'Elba, no? Perquè a més Hamburg havia tingut una tradició pirata molt important, i és també un barri eminentment cultural, no? És el barri on estan radicades la gran majoria de les sales de festa, és on es movia la cultura dins d'Hamburg, és el barri també el barri roig, i no només era roig pel seu posicionament polític, sinó que era roig perquè era el barri també on es concentraven la gran majoria, doncs, de locals de striptease, de locals de sexe, de locals de sexe en directe. De fet, durant el Tercer Reich, l'únic lloc a Alemanya on estava d'alguna manera permès o no estava penat, no? Aquest tipus d'activitats era precisament allà. Llavors tenim, no, aquest context territorial molt clar, i als anys 80 el que succeeix al final és que Hamburg era l'epicentre d'una amalgama de diferents moviments socials que estaven corrent en aquell moment, no? Era l'epicentre dins d'Alemanya, juntament amb Berlín, del moviment autònom i el moviment Ocupa, no? Un moviment que es radicava precisament a Hafenstrasse, en aquests antics palauets, que un grapat de joves van començar a ocupar. Evidentment també, no? com una resistència respecte a un fenomen que es començava a produir, i un fenomen que avui en dia és molt avasat
i que es veu molt amb el barri, no? De gentrificació, no? De com arriben determinades onades, no? De nous habitants en aquell barri i van expulsant mica en mica el veí tradicional, no? El veí tradicional segurament migrant, el veí tradicional de classe obrera. Llavors tenim per una banda aquest fenomen d'auge del moviment autònom i del moviment ocupa, i també tenim un altre fenomen en aquell moment, a meitats dels anys 80, que era l'auge de tot el moviment ecologista, no? Alemanya a més ha estat un epicentre fonamental de tot el moviment verd, de tot el moviment ecologista, els primers partits verds que sorgeixen a Alemanya i que tenen una implantació que dura fins avui dia, fins i tot, no? Dins de les pròpies institucions del propi Parlament. I aquest moviment ecologista té una vessant molt clara antinuclear, precisament perquè a una localitat molt a prop d'Hamburg, a poc més de 20 quilòmetres, s'estava construint en aquell moment una central nuclear que va generar un rebuig molt important respecte a totes les poblacions del voltant. Llavors aquest és el caldo de cultiu que fa al final canviar tota la fisonomia del club. I el que canvia al final són petites anècdotes, petites experiències, no? I el que ens trobem, l'inici de tot, al final és un petit grup d'aquests joves autònoms, d'aquests joves ocupes, punks, que vivien en aquell barri, que els agradava el futbol i que de fet anaven a la grada de l'equip contrari, no? del gran rival de la ciutat, que era l'Hamburg, que a més era un club diguem-ne molt exitós, no? En aquell moment acabava de guanyar Copa Europa, tenia entre les seves files, no? a Kevin Keegan com un dels grans jugadors europeus d'aquell moment, i aquests joves que els agradava el futbol, el que es troben és que en aquells anys 80 també comença l'auge del neonazisme a Alemanya, i uns dels focus, no? dels llocs d'expressió d'aquesta nova extrema dreta alemanya precisament succeeix a les grades, i Hamburg, l'equip d'Hamburg no és una excepció, i al Volksparkstadion efectivament comencen a sorgir petits grupuscles nazis, no? Aquesta gent no vol compartir grada i el que fa és abandonar automàticament el camp, no? I on van? Pues al final, com els agradava el futbol, van a Sant Pauli, que era el club que estava al costat, era un club que estava militant en aquell moment per les categories inferiors, però una gent que anava perquè li agradava el futbol, perquè entenia el futbol també com un espai d'esbarjo, com un espai fins i tot de militància també, com un espai de resistència, com un espai on poder trobar-se, no? amb la gent els diumenges pel matí. I precisament és el que fan. Doncs arriben allà, no? I arriben a aquell primer partit, que en realitat són 10, 15 persones, i allò va coent mica en mica, poc a poc, no? I dels 10, 15, doncs el següent partit passen a ser doble, no? Passen a ser 50, 100, 150. Llavors, el que veiem aquells primers anys és com la grada, estem parlant únicament de grada, tenint en compte que l'estadi de Sant Pauli en aquell moment era un estadi on anaven aproximadament els caps de setmana 1.500, 2.000 persones únicament, no? En contraposició amb les 25.000 que van avui en dia, no? Llavors trobem com mica en mica aquella grada es va omplint de tots aquells joves que amb el boca a orella, doncs, bueno, van congregant-se els diumenges, dissabtes i diumenges, per veure el partit també com un espai de compartir experiències i de compartir també, doncs, l'esbarjo del cap de setmana, no? I segurament nosaltres focalitzem en dos moments el canvi ja absolut, no? Fins a aquell moment era un element de grada, i el canvi en el qual el club acaba imbuint-se de tot aquest esperit rebel, popular, antifeixista d'aquella pròpia grada, no? I de tot aquell moviment autònom que anava a veure els partits, doncs podeix en dos moments molt concrets, no? Un el situem sempre al primer cap de setmana, de setembre de l'any 1991, on tot el moviment autònom estava patint una greu repressió per part de la policia de les institucions d'Hamburg, no? Respecte a multes, respecte a procediments judicials. Llavors, per poder fer front, no? a totes les despeses ocasionades, tant de les multes com de les despeses d'assistència lletrada, aquella gent decideix muntar un macroconcert de punk, un festival durant un cap de setmana, en el qual són convidades les grans bandes que existien en aquell moment, no? I li demanen al club que els cedeixi les instal·lacions. Evidentment el club, amb una directiva tradicional, ho nega, no? En un primer moment, davant del risc de vandalisme, destrosses, etc, etc, els hi nega. Aquella gent pressiona i al final aconsegueixen un acord del club que, si poden fer front a una assegurança de 40.000 marcs en aquell moment, els cediran les instal·lacions. Aquella gent efectivament aconsegueix aquella assegurança i els hi cedeixen. Aquell cap de setmana el festival és un absolut èxit, ve gent evidentment de tota Alemanya, però ve gent també d'arreu d'Europa, i és un dels moments en els quals
el Sant Pauli comença a ser conegut, no? Comença a ser conegut i comença a existir tota aquesta vinculació respecte a l'extrema esquerra. I d'aquí es genera una anècdota, que és això, és simplement una anècdota, però és molt visual respecte a com tota aquella gent concebia el futbol i concebia també l'esport com un element de construcció identitària, com un element de construcció d'identitat, com un element també de lluita i d'ocupació d'un espai col·lectiu per part del veïnat, no? Per part de tota la comunitat que residia en aquell barri, no? I és que evidentment davant de tot aquest èxit monumental, és tot un èxit aquell festival i de fet assoleixen una quantitat econòmica molt més gran de la que era necessària, no? I es reuneix en primer lloc aquella assemblea d'ocupes, de punks, i decideixen, bueno, què fem, no? Amb aquell excedent econòmic, no? Amb aquells diners, què fem? Doncs la primera decisió que prenen, segurament aquí fan, no? És un clic, no? I és un exemple molt visual, com us deia, no? D'aquesta construcció comunitària, és que decideixen destinar els primers 8.000 marcs de tot aquell excedent a comprar-li una furgoneta nova a l'església evangelista del barri, perquè era l'única entitat que s'ocupava dels xavals de família d'exclusió social a l'hora de poder-los donar sortida després d'acabar el col·legi, no? Llavors, o sigui, la imatge aquella d'un grup de punks bastant estrafolaris que van a l'església, truquen a la porta, surt el capellà i li diuen al capellà: escolti, capellà, aquí té la seva furgoneta nova de 8.000 marcs perquè pugui continuar desenvolupant la tasca, no? La tasca que està vostè fent, no? Llavors, aquesta concepció, com dèiem, de comunitat, no? De barri, és el que al final va acabar quallant, no? I va acabar quallant fins al punt, això, no? Com deien, que avui en dia és indissociable el barri del club i el club del barri, no? No es podria entendre segurament el barri de Sant Pauli sense el club, com evidentment no es pot entendre el club sense el barri de Sant Pauli. Després, la segona anècdota que normalment expliquem, no? És el moment en el qual el club acaba assumint tots aquests postulats, no? Llavors, si ens situem als anys 90, a principis dels anys 90, veiem com efectivament existia tota aquella grada bastant massiva, no? Molt rebel, molt popular, no? Una grada molt vinculada políticament, no? Molt militant. Però aquella grada no eliminava també algun petit grupuscle nazi que existia d'extrema dreta. Llavors, en un partit, a un jugador rival, durant el partit, per part d'aquell grup nazi es profereixen insults racistes, no? Allò genera una nova solidaritat respecte al jugador rival per part de gran part de la grada i un moviment de protesta que es concentra en un primer moment en dir: ei, hem de fer fora a tota aquesta gent, no? Això és un espai comunitari, això és un espai de lluita, això és un espai de resistència, és un espai de respecte, d'acord? Llavors el que fem és expulsar, però no només expulsar, sinó que arrel d'un fanzín sorgeix la idea d'apostar perquè el club es posicioni. És a dir, això no ha de ser només un posicionament de la grada, sinó ha de ser un posicionament intrínsec del propi club. I la idea que tenen és sol·licitar al club que estatutàriament es defineixi com un club antiracista, antifeixista i contrari a qualsevol forma de discriminació, no? I efectivament, la pressió popular és tan gran que el club aquella temporada acaba canviant els seus propis estatuts mitjançant una assemblea introduint aquests termes, no? I definint-se o autodefinint-se com una entitat esportiva antiracista, antifeixista i contrària a qualsevol forma de discriminació, no? Aquest segurament ja va ser el pas fundacional respecte al que avui en dia es coneix com a club, no? Pel qual es coneix el Sant Pauli com a club. Jo únicament mencionaria, no? Com deia el Carles, segurament l'èxit, no? Del Sant Pauli avui en dia, no esportiu, però sí un èxit social, ve referit a això, ve referit a la contraposició que tenen respecte als grans clubs, no? Però també va referit a un punt molt concret, no? I és aquesta construcció comunitària que mai ha faltat. De fet, els estatuts d'avui en dia, malgrat que el club és essencialment conegut per posicionar-se, no? D'aquesta forma clara respecte a l'antifeixisme, a l'antiracisme, el primer punt, no? la primera directriu que té marcada estatutàriament en assemblea és autodefinir-se com un club de barri, no? Nosaltres som un club arrelat en aquesta comunitat, no? Segurament un dels grans èxits precisament és això, i és el que fa que absolutament tota la comunitat de Sant Pauli, tot el barri, se senti identificat amb aquest club. Per què? Doncs en definitiva perquè el club acaba patint també les mateixes dèries, els mateixos problemes i acaba fent seus tota la problemàtica que envolta a tota la gent del barri, no? Des de les onades de refugiades que van arribar a 2014 on el club es posiciona, des del desallotjament de la Roteflora, no? Com a símbol de, no només d'Hamburg, sinó com a símbol ocupa
de jo diria de tota Europa, no? Una casa ocupada des de fa més de 25 anys que volien enderrocar, no? Desallotjar i enderrocar, doncs el club també va adoptar un posicionament perquè era un element que patia, no? I era un element que interessava, una problemàtica que afectava directament a tot el veïnat, no? A tota la comunitat que envolta en aquest barri. Jo crec que aquest, no? Pensem que aquest és un dels punts essencials, un dels punts que segurament ha perdut gran part de l'essència, no? O gran part dels clubs de futbol avui en dia, no? Amb aquest accés absolut de mercantilització, doncs que han perdut una mica o molt, no? Aquesta perspectiva, aquest arrelament, no? I aquest primar, el que és la teva comunitat, el que és el veïnat, davant, no? de la primacia evidentment econòmica i del èxit, jo no diria ni tan sols esportiu, sinó sobretot econòmic, en el qual s'han convertit els clubs de futbol avui dia. Finalment, ja a moda d'acabar, evidentment Sant Pauli no és perfecte, el Carlos ha fet una breu pinzellada, no? De que malgrat autodefinir-se antisexista, malgrat rebutjar grans patrocinis perquè de publicitat, no? I ingressos importants perquè eren patrocinis sexistes, malgrat això, doncs, com explicava el Carlos, no? L'equip femení doncs en tenien bastant arraconat, cosa que va canviant. Evidentment pateix infinites contradiccions, no? És un club absolutament globalitzat, és un club que té un volum de merchandatge brutal, brutal, però malgrat això nosaltres continuem pensant, no? Que segurament és el club menys imperfecte de tots els que avui en dia existeixen i un club en el qual poder emmirallar-se de cara a poder construir els nostres propis clubs de futbol, no? Les nostres pròpies entitats esportives als nostres territoris. Sí, per tant, per acabar, com deia el Vicent, recollim el guant i evidentment si ells ho han pogut fer és una demostració palpable de que un altre futbol és possible realment. En el llibre parleu molt del tema del fenomen del neonazisme, com sorgís, com utilitzen els camps de futbol a Alemanya i altres llocs per expandir-se, per fins i tot el Sant Pauli dieu que hi havia alguns nazis que finalment es feren fora, etc. etc. Nosaltres tenim aquest problema a l'estat espanyol en molts llocs, dissortadament he dit que sobre el València hi ha un club de jomos que són poc democràtics, però anem a dir-ho. Què penseu, quines mesures es podrien implementar per tal de que el fenomen de l'extrema dreta, del feixisme, desapareguera dels clubs de l'estat? N'hi ha voluntat de solucionar-lo? Molt bé, la primera molt fàcil, ja veig. A veure, sintetitzant, a l'estat espanyol no hi ha voluntat real per acabar amb aquest tipus de problemes. A partir d'aquí, tot el que parlem, totes les comissions, observatoris i que es facin són de cara a la galeria per quedar bé i per qüestions d'imatge, però no, realment no hi ha una voluntat real per acabar amb aquest tipus de xacra. Resumint, res i curt, no hi ha voluntat real per les institucions ni per tots els agents implicats per acabar amb la xacra de la violència a l'esport. A partir d'aquí, tot el que es va gestant, comissions antiviolència, observatori contra el racisme, tot això són mesures de cara a la galeria perquè no hi ha la voluntat real, perquè per la gent que s'ha d'encarregar d'acabar amb això no és un problema com el vivim altres. Sí, a més, juntament amb això, una cosa que en reiterades ocasions manifestem també, és que possiblement part de l'auge de l'extrema dreta al futbol, no? Era perquè, com explicava el Carles, ho ha explicat el Carles en alguns casos, no? que ell havia estudiat, els focus de l'extrema dreta o del ressorgiment de l'extrema dreta de l'estat espanyol van ser la música, no? I les grades, no? Dels camps de futbol. Respecte a les grades, segurament perquè, bueno, nosaltres pensem que certa esquerra va deixar al marge, jo li dic esquerra snob, va deixar absolutament al marge el futbol com un fenomen de masses, com un fenomen que no interessava, com un fenomen que no era una vinculació política, no? Que no tenia un posicionament polític, que no servia absolutament per res, no? Que era per acontentar les masses, no? Allò del panicirco, no? I allò evidentment al final, bueno, té una conseqüència molt clara, no? I és que va ser un espai de molt jovent en un moment en el qual s'està socialitzant, de molt jovent en el qual estan prenent consciència, abonat per l'extrema dreta. No? Si alguna cosa ens pot servir també l'exemple del Sant Pauli és veure com a partir, en primer lloc, d'una grada combativa, d'una grada que va entendre que una institució esportiva, en definitiva, al final és també una entitat social més del barri, no? Això per exemple la República era curiós perquè sí que existia, no? Durant la Segona República evidentment les institucions esportives eren un element fonamental també, allò es va ometre, però amb l'exemple del Sant Pauli, no? Veient com des d'una grada i després des d'un club es pren un posicionament molt clar, aquests fenòmens acaben erradicant-se.
avui en dia dins del Sant Pauli és inviable veure qualsevol moviment d'extrema dreta, no? Qualsevol expressió feixista, i evidentment això es pot explicar des del posicionament de la grada i des del posicionament del propi club, no? des de l'opció que van fer i des de la construcció, una construcció d'uns determinats valors al voltant de l'entitat, que evidentment per una banda exclouen determinades persones, però per l'altra banda tota aquella gent, no? que s'apropa a tota aquella gent, no? que s'està socialitzant en aquest moment, es socialitzen també en uns determinats valors molt clars. Si això no existeix avui en dia aquí, difícilment, no? Sembla posem l'exemple. El que té el Sant Pauli, els estatuts, és una cosa molt senzilla, no? Nosaltres som un club antifeixista, antiracista i contrari a qualsevol forma de discriminació. Això no existeix enlloc. No hi ha hagut cap club, no? aquí a l'Estat espanyol, per exemple, que hagi pres la decisió de dir no, nosaltres ens autodefinim així. Això està molt maco, treure la pancarta en aquell moment de tots contra el racisme, no? tots contra l'homofòbia, en aquell moment, bueno, són pancartes a més que molts cops venen determinades per unes campanyes publicitàries de la UEFA, però bueno, està molt bé treure la pancarta, no? però aquest petit canvi, que no significa absolutament res, no? que no té, sí, té una significació molt forta, però que no hauria de generar cap mena de problemàtica, no? per un club, doncs cap club ho ha fet. Fins que els clubs tampoc prenguin una determinada decisió, difícilment podrem, no? tallar aquesta xacra. A mi m'interessaria parlar del tema de les contradiccions, no? que l'heu tocat durant tota la conferència, no? però jo crec que és interessant, no? parlar de les contradiccions, perquè és un poc el que diem del Sant Pauli, és una marca, vull dir, se té la imatge de que és el club diferent, però no és un club, diguem, 100%, tan diferent pot ser, simplement és un club com qualsevol altre que està fent les coses d'una manera diferent. Això m'interessaria també parlar de les contradiccions, perquè... Contradiccions, evidentment. Pensa que és un club professional, juga un engranatge d'una lliga, està federat, necessita un aval, etc. Té un ingent ingrés per merchandatge, he dit abans, més de 33 milions d'euros fa dos anys, però jo crec que la gran diferència és justament on van a parar aquests diners, aquests ingressos, on van a parar els patrocinadors, la manera, el concepte de club, és a dir, les 10 línies aquestes, les 10 línies, els paràmetres que regeixen el club, que el primer és som un club de barri, n'hi ha un altre que diu el club no pot estar vinculat, per exemple, a cap empresa amb vinculacions a la indústria de guerra, per exemple. Per això ara la gran polèmica és la marca actual que vesteix el Sant Pauli, que és Under Armour, que és una empresa americana, que ja va haver problemes perquè va donar suport a una altra massa d'eleccions, s'ha descobert que dona diners als veterans de l'exèrcit nord-americà. S'ha iniciat una campanya a l'afició, Sant Pauli, Geiger, Under Armour, contra Under Armour, perquè l'any vinent, si pot ser, es rescindeixi el contracte i una altra marca vesteixi el Sant Pauli. Perquè per ells això és una ataca a l'expedient, podríem dir. I un altre club diria, quan paguen? 40 milions? Perfecte, endavant. I aquesta és la gran diferència. Les contradiccions hi són, el futbol femení, un altre, no? La marginació que pateix. De fet, pensa que el 76 es fa el primer equip femení, no acaba de quallar, s'abandona la idea, i als anys 80 un conjunt de dones militants d'aquest col·lectiu autònom de Jafenestrasse van al club i demanen jugar, crear un equip femení, i els diuen no, aquí no ens interessa, fora. Torna a demanar, diuen, mira, si voleu podeu formar part de l'equip juvenil, de la secció del futbol base juvenil. No, volem un equip femení. No teniu camp. Què fan aquestes dones? L'equip de quadres, el quadre de llums de les instal·lacions, el rebenten el primer dia. Arriba, què ha passat? El segon dia volem anar a entrenar. No, aquí no podem entrar. Torna a rebentar. Quan ja els han rebentat 40 vegades el quadre de llums, la directiva diu, voleu un camp? No els trenqueu més el quadre de llums, jugueu aquí. D'aquesta manera és com es comencen a aconseguir les coses. Comencen a jugar amb samarretes de segona mà de l'equip masculí, d'altres temporades. No tenen sponsor, no tenen camp d'entrenament, no tenen llum artificial, no tenen llum artificial per entrenar les nits. Poc això són conquestes que ara han quallat amb una estructura més o menys més professional, amb futbol femení en totes les categories, amb un equip professional. La Guida Maimó, quan va arribar a Sant Pauli, va dir, hola, vinga, jugar i tal. Vols jugar? Té una samarreta, endavant. Ni proves de selecció ni res. Ara n'hi ha de proves de selecció. No tothom pot jugar al Sant Pauli. Necessites un nivell, futbol femení. Això no vol dir que quedis exclosa, perquè tenen equip B i C, tothom podrà jugar. És la gran diferència també d'altres equips. No es prima el que té talent, allà pot jugar tothom. Per això tampoc se guanyen, no? No sé. Però és el concepte, és a dir, tu no prioritzes guanyar. I per moltes contradiccions que tingui el club, que en té i moltes,
com deia abans, la gran diferència, el gran èxit del club és això, el concepte, no només el concepte, perquè era molt maco dir les coses, però és que l'afició l'ha interioritzat i se'l creu. La gent està orgullosa del Sant Pauli, de l'equip perdedor que mai puja, sí, de l'equip que sempre perd, sí, però nosaltres som de Sant Pauli. I tu saps, i lo sabes, no? I tu saps que nosaltres som millors que tu, per molt que perdem, perquè tenim uns valors que tu mai podràs tenir encara que guanyis. I aquesta és la gran diferència d'ells. Jo crec que això és el que a nosaltres personalment més ens sedueix, amb totes les imperfeccions i contradiccions que té l'equip. Jo et diria que segurament la contradicció més gran que existeix, bueno, més que contradicció, el repte, no? més gran que tenen avui en dia, i que és un repte evidentment obert, eh? És que al final d'això que acusa, no? que li acusa molta gent, no? Avui en dia, no? Determinada gent, no? de ser simplement una marca, no? Pues que finalment s'acabi desnaturalitzant, no? el que signifiqui, no? O el que significa, no? I acabi, pues, de vegades posem l'exemple, no? Pues, acabi sent com una samarreta al Che, no? una samarreta al Ramon, és una samarreta al que sigui, no? Que el propi sistema l'acabi cooptant, no? I que, pues, escolta, es vengui, no? la calavera i les tíbies, no? amb el nom de Sant Pauli a qualsevol lloc. És un risc evident, és un risc que existeix, és una marca absolutament global. És una marca global que ni tan sols és buscada. Al final, com dèiem, no? S'ha constituït com una mena de far, no? Per a tota aquella gent que entenem l'esport d'una altra manera, com un espai també de militància, no? Pues ha estat un equip de referència, pues per molta esquerra alternativa, i al final, pues bueno, també, no? Actua dins d'un determinat sistema, no? I com deien, no? Pues ha de fer un aval, és de participar dins de la Lliga, és de l'estructura federativa d'Alemanya, ven, no? I té, pues això, té una, diguem-ne, una demanda, no? de consum gegantina, no? I és un dels grans reptes als quals s'enfronta, és un repte que jo crec que el podran superar perquè són conscients, eh? És a dir, tu vas allà i hòstia, la gent és prou conscient de dir, ei, que això no es vagi de les mans de tal forma que s'acabi desnaturalitzant el club, no? El club ha de ser nostre i el club ha de continuar sent nostre i el club ha de continuar representant que representa el barri, vale? Simplement això. I sobretot el gran debat, no? Que és permanent al club, qualsevol decisió l'afició incideix. La gran polèmica d'aquest any ha estat el fitxatge de Boadús, que és un davanter marroquí internacional, que és el que amb els seus 15 gols ha acabat salvant Sant Pauli de baixar a tercera divisió. Doncs la gran polèmica va ser que el club pagués 4 milions d'euros per fitxar-lo. 4 milions d'euros, no 500 ni 40, no, 4. Perquè clar, era una despesa que el club no està acostumat i que clar, era aquest diner s'havien d'anar per una altra, no? Aquestes coses t'expliquen l'empoderament de l'afició, que és real. O sigui, la gent pot decidir l'espònsor. La gent ha decidit que el nom de l'estadi mai s'associa a cap marca comercial. Ho ha prohibit l'assemblea del club. Tu no veuràs Millenthorne, Emirates, no sé què. No, prohibit. Decideix la marca. Hi ha moltes coses que tenen... La decisió és real. Per tant, això què explica? Que la gent sent seu al club. No és allò... un club que dirigeix uns empresaris, no? Un model de gestió empresarial, que jo només pago l'abonament i ja està, i no tinc ni veu ni vot. Aquí no, aquí tens veu, vot, i a més, això es tradueix en fets reals. No? I malgrat les contradiccions, aquest, com et deia, és el gran èxit del Sant Pauli. Podríem dir que, en certa manera, el risc del Sant Pauli és la gentrificació, no? Que és el que està corregint, la gentrificació, que és el que està corregint als nostres barris. Sí, absolutament. Barri, de fet avui en dia el barri de Sant Pauli està patint un procés de gentrificació enorme, no? Sí, és a dir, del que havia estat un barri obrer, no? Un barri que acollia totes aquelles masses treballadores primer, masses migrants després, doncs bueno, s'ha convertit en una mena de referent, no? Per una certa èlit. Sí, un barri cool i un barri referent per una certa elit, no? Llavors molts estan veient processos d'expulsió d'habitants tradicionals del propi barri, no? Per acollir, pues, a un nou veïnat, no? Pues, que molts d'ells són treballadors, no? Sí, professionals liberals, gent de multinacionals, no? Que pues, els destinen i tenen allà, no? Existeixen multinacionals que estan comprant blocs sencers de pisos dins del barri, no? Pues, per tenir-los bueno, quan han de desplaçar a treballar dins d'Hamburg a gent perquè pugui viure allà, no? Llavors, sí que és cert, que també el procés que s'està vivint al barri també, no? té la seva petita traslació al club en aquest sentit, no? Existeix un risc de gentrificació. De fet, una altra de les batalles que tenen, no? És el que
ells li diuen al turista el tifo, no? O sigui, avui en dia sembla que qualsevol persona, si va a Hamburg, no? Pues agafes la guia turística, no? I vas als retaules de l'Ajuntament, vas a veure els canals, vas al port, vas al mercat del peix i evidentment has d'anar a Milentor, no? Has d'anar a l'estadi, no? Bueno, és una altra lluita que ells mateixos tenen, no? Al final hi ha una cosa molt palpable, no? Que si tu aquell dia has acceptat, no? I tens a 5.000 turistes del tifo, pues el que hi ha són 5.000 persones d'allà que segurament aquell dia no podran anar a veure el partit, no? Bueno, és una de les altres tensions o lluites que existeixen avui en dia. I fins ací este quart programa extraordinari de La Represa, que esperem que hagi agradat a tots vosaltres i que és el tret d'eixida, no, d'esta tercera temporada, que esperem que ens porte moltes alegries. Escoltes, un programa de la xarxa d'emissores municipals valencianes.